Sergio, benvingut de Can Zero. Gràcies. Estic molt contenta d'anar-te a ser benvingut aquí i més en aquest pati majestuós que tenim i que dona la benvinguda a tots els nostres clients. Dona la benvinguda, perquè quan tu entres i veus aquest palau senyorial antic mallorquí, dius, som realment un posto important de Palma. Exacte, exacte. Amb una història, a més, de les més antigues de ciutat. De les més antigues de Palma, l'edifici té més de 700 anys d'història. És anterior a la conquesta del rei Jaume I a Mallorca, llavors moltes mans han passat per aquí de dins. Cada una ha deixat la seva goteta d'història, el seu detall. I el que volem és obrir-lo cap a tots els visitants de Palma i també als propis mallorquins. Hi ha molt pocs patis que els mallorquins puguin disfrutar i aquest és un d'ells. Això és important, tens raó, perquè realment els patis se poden visitar, com tu dius, però veig que aquí teniu col·locat les tauletes per poder venir a lo millor a dinar o a sopar. Exacte, això és el que volem, fer partíceps en els propis mallorquins de la seva història, de les seves arrels. Llavors tenim un restaurant aquí que poden disfrutar de tots els serveis que oferim, tenen cuina mallorquina, cuina mediterrani, tot això combinat, plats típics mallorquins, que podran disfrutar en aquesta meravella de pati. Aquest entorn. Exacte. Que t'acolles quan arribes. Bé, doncs jo venc en això, venc a conèixer aquest hotel, la part exterior, aquesta arribada que m'heu donat, i vull veure tot aquest interior, no me'n vull anar sense conèixer tots els detalls. No passis pena que t'ensenyaré tot. Perfecte. Perfecte. Si vols, m'acompanyes a l'entrada de l'hotel? Endavant, quan ho vulguis. Idò, aquí és on tenim la recepció de l'hotel. Antigament eren les cavallerisses de la casa. Antigament la casa era d'una família mallorquina. Aquí és on tenien les cavallerisses, baixant també, però és que encara guardam qualque detall de les cavallerisses. D'un temps, sí. Com per exemple els penjadors de brics. Era allà on tenien els cavalls. Però quan arribaves un soc amb l'olor fermat i voltes-ho conservar com a penjador. Exacte, per donar-li aquell toc. Claro. I passant per aquí, t'ensenyes restaurant, si vols. Vinga. T'he preparat dos platets. Fantàstic, no m'ho veurem més.